el Partit Popular segueix RQR amb el mateix model de turisme que ens ha arruïnat. Un model allunyat de la sostenibilitat medioambiental i econòmica i només pensat amb els interessos particulars d'alguns empresaris. Ens preocupa que tornen a banderar projectes que ens han portat a la crisi actual. Camps de golf i més marinador és precisament el que no necessita la gent de les comarques de Castelló. El Partit Popular està hipotecant, a més, el futur turístic del nord del País Valencià amb projectes com el fracking, les prospeccions i la molt alta tensió. Projectes que van a esborrar qualsevol possibilitat de construir un turisme sostenible, de qualitat i rendible socialment.